I canviem de tema. Important canvi al Departament d'Ensenyament amb l'objectiu que la innovació arribi a totes les escoles i instituts. És l'objectiu de l'acord que ha signat aquest matí el Departament d'Educació amb els ajuntaments i amb Escola Nova 21. Així, la Generalitat agafa el relleu d'aquest projecte que promou la innovació i el treball en xarxa entre escoles per estendre'l i incorporar-lo a la resta de xarxes educatives que ja hi ha. Aquesta iniciativa, impulsada pel Centre UNESCO Catalunya, la Fundació Bofill i la Diputació de Barcelona, esdevé política pública. De moment, en 2 anys, ha arribat a 500 escoles i instituts, tant públics com concertats, però es vol arribar als 3.000 que hi ha a Catalunya. Antoni no perd detall. Està fent una residència de 15 dies a l'Escola dels Encants de Barcelona, un dels 25 centres impulsors d'Escola Nova 21. Es tracta de poder traslladar a la seva escola el que trobi més interessant. No hi ha una fórmula única, n'hi ha tantes com escoles. Agafar aquells aspectes, aquelles maneres de treballar, maneres d'organitzar-se, fórmules pedagògiques que funcionen en altres llocs, intentem adaptar-les si ens agrada, però que encaixin en la nostra estructura d'escola. Escola Nova 21 promou aquest treball en xarxa entre els centres. El projecte va néixer fa 2 anys amb data de caducitat. A finals del 2019 s'acaba. Ara el Departament d'Educació n'agafa el relleu per incorporar-lo a la resta de xarxes per a la millora educativa que ja hi ha. Com que som conscients de la millora i dels beneficis de les xarxes, el que pretenem és que aquesta millora arribi a tots els centres. Per tant, jo no contemplo que un centre digui jo no vull millorar. Jo puc entendre que un centre digui jo no vull innovar per innovar, perquè innovar per innovar serveix per poc. Si introduïm la innovació sempre és per la millora. Escola Nova 21 volia ser només un catalitzador de canvi, per fer que el canvi tingués una posició de no retorn. I precisament per nosaltres l'èxit és que tot això esdevingui política pública, que això pugui arribar a tots els centres, que sigui l'administració educativa qui tingui els instruments perquè cap escola pugui dir que no pot canviar. Es marquen un termini de 10 anys per arribar a tot arreu i a falta encara de pressupost, el departament assegura que hi haurà una partida important per a la formació de mestres. Alguns experts alerten, però, que és imprescindible implicar-hi també la universitat.